la plataforma d'usuaris de Renfe ha estat aquí al Parlament de Catalunya i hem estat parlant dels problemes que tenen en tots els sentits, des d'un punt de vista de temps d'arribar i de fer les mitges distàncies, que en dieu, els regionals de la Renfe, no? Exacte. I fa molt temps i molts mesos que això està durant, hi ha hagut denúncies de tot tipus, ells s'han mobilitzat en tot moment, avui ens ho han vingut també a explicar a nosaltres els hem dit que, òbviament, doncs els defensarem tot el que puguem, des de Convergència i Unió, i a partir d'aquí és bo que escolteu el seu testimoni perquè és una manera de que la gent s'assabenti, la gent no usuària de Renfe a nivell de regionals, s'assabenti dels dèficits de funcionament d'aquestes línies. Som una plataforma d'usuaris de Renfe, de la línia de Figueres, Girona-Barcelona, que realment el que demanem són dues coses. A part hi ha altres coses, però que ja són per omplir. Realment demanem que els tres primers trens del matí arribin abans de les 8 del matí a Sants, que jo crec que no es demana gaire, i l'altre, que clar, mentre durin les obres del que és el tren d'alta velocitat, doncs hi hagi una reducció en el preu de l'abonament mensual, que de fet l'han augmentat un 7%, sense tenir en compte que ha disminuït sobretot el servei i la qualitat. Com veieu, són demandes molt raonables, diguem-ho així, no? I de persones que, a més, no utilitzen el tren simplement per anar de compres, sinó que l'utilitzen per anar a treballar cada dia, i triguen molt i, a més, els hi augmenten el preu, no? I una mica la denúncia és aquesta. Exacte, simplement això. Un bon moment i un bon motiu, diguem-ho així, perquè la gent en general ho pugui conèixer més.